Marinera, fum, fum, fum. Càmeres i regidora incluïda, eh? Encantat el Tela Marinera perquè estem molt contents, no som rics, no ens ha tocat la loteria, però s'ho passem molt bé i a més és que avui hem preparat un programa molt, molt especial. Especial i tal volta un poquet trist perquè saben que, se n'anem de vacances des d'avui i fins el pròxim dia 7 de gener, fins al dia a l'endemà de Reis. Jo no sé si podrem aguantar-ho, Carolina, jo estic pensant... Jo no sé si podré, però jo penso anar a Gandia a Boret i tu al meu poble també, a Cocentaina. I per això comencem amb una bona, boníssima notícia, i és que avui poden donar-li l'alta al xiquet de Rocito, a David. Vostès recordaran que el xiquet...